Coneixes com és el procés de conservació de les plaques estereoscòpiques de vidre? Avui, a l'Arxiu Històric de Tarragona, t'ho expliquem. Per al procés de conservació i neteja de les plaques necessitarem el següent material. Superfície tova que ens ajudarà a dur a terme les tasques de neteja de forma segura i poder manipular la placa garantint la seva integritat i conservació. Brotxa de pèl suau i pera d'aire, amb les que, amb una neteja en sec, eliminarem la pols del suport de vidre i de l'emulsió. Cotó impregnat d'una solució d'aigua i d'alcohol al 50% per netejar el suport de vidre pel revés, la cara sense emulsió. Sobres de 4 solapes per a la protecció individualitzada de cada placa i caixes de conservació de plaques de vidre per a la seva conservació en vertical. Per començar, separem cadascuna de les plaques de les capses originals. Aquestes són guardades a banda en contenidors diferenciats. Un cop extreta la placa de la seva capsa original, el primer pas en la neteja és l'eliminació de les partícules de pols superficials, de l'emulsió i del vidre. Amb una brotxa de pèl suau es practica una neteja en sec. Finalitzada, passem a netejar el suport de vidre pel revés, la cara sense emulsió, amb un cotó impregnat de la solució d'aigua i alcohol, amb moviments circulars i sense exercir pressió ni força. Amb l'ajuda d'un segon cotó, ara sec, procedim a l'assecat de la placa. Així, haurem eliminat ditades i brutícia superficial. Finalment, amb una pera d'aire, eliminarem qualsevol resta de pols o partícules de fibres que hagin pogut quedar. Per a la protecció individualitzada de la placa, farem servir sobres a 4 solapes on hi fem constar amb llapis la procedència del fons i la signatura corresponent de cada placa. Un cop protegida amb el sobre, es procedeix a conservar-les en caixes de conservació en vertical degudament identificades.